Sessió ordinària de ple de 10 de desembre de 2019. Per a tractar el següent ordre del dia, en la part resolutòria, punt primer, proposició d'alcaldia sobre aprovació de l'acta de la sessió 2019-09 del 17 de setembre de 2019, que és la de l'últim ple ordinari que celebrarem. Hi ha alguna qüestió a l'acta? No. És correcte? S'aprova? Sí. Gràcies. Punt segon, proposició d'alcaldia sobre aprovació de l'acta de la sessió 2019-10 de 22 d'octubre de 2019, que esta, si no m'enganyo, serà la de la taula de les eleccions. Correcte? Sí. És correcte? Correcte. S'aprova. I punt tercer, proposició d'alcaldia sobre aprovació de l'acta de la sessió 2019-11 de 26 de novembre de 2019, que és l'acta del ple extraordinari que celebrarem fa uns dies. Correcte. Vale? Correcte també? Sí, correcte. S'aproven les tres. Es passem a la part no resolutòria. Punt 4, comunicació de les resolucions d'alcaldia des de 13 de setembre del DNU al 4 de desembre del DNU. Les dic jo? Vale. La 124 és la convocatòria del ple ordinari del 17 de setembre. La 125, un decret ordenant la limpieza al solar de Plaza del Sord, SAT 8-9, i se notifica Construcciones Paredes Calomarde. La 126, també un decret d'alcaldia, una ordre d'execució, concretament, limpieza solar, carrer Escoles 9. La 126, també, el mateix, limpieza solar del carrer Escoles 7. La 128, també, limpieza solar, carrer Escoles 11. La 129, la renovació de la targeta d'aparcament. La 130, l'adjudicació del contracte d'obres del Plan Caminos y Viales, que va ser sobre 16.000 euros, crec. La 131, una ordre d'execució, limpieza solar, carrer Almenara 3. Seguidament, la 132, un decret aprovant els gastos de personal i ordenant els pagos de setembre. La 133, aprovació i ordre de pago de factures del setembre. La 134, també una ordre d'execució, limpieza solar, carrer Escoles 9. La 135, també una ordre d'execució, limpieza solar, carrer Escoles, estapé casset. La 136, en la convocatòria del ple de les eleccions generals. La 138, concessió de pago justificar, que crec que se li va donar a Alfredo. La 138, devolució de fiança d'obres. La 139, un decret aprovant i ordenant el pago de factures. La 140, el decret convocant el ple extraordinari del 22 de 9 d'octubre de 2019. La 141, pago justificat Diana. La 142, una generació de crèdit. La 143, el decret adjudicant les obres de restauració de l'Eglésia Benicalaf a l'empresa Noema Restauradores. La 144, la contratació del Mikuju 2019. La 145, ordre d'execució de limpieza carrer 9, 10 i carrer de les Parres 6. El 148, la liquidació del pressupost del 2018. La 149, també una ordre d'execució de rates, plaga ratones. La 149, el decret contratant l'Empuju, que és Estefania Vicent Corma i Juan Carlos Pérez. La 151, l'adjudicació del contracte de serveis d'arquitectures Benicalaf, que és a la direcció d'obres, en concret la direcció d'obres i la redacció del projecte. La 152, la sol·licitud, bueno, que me nombre secretari provisional, secretari intervento, nombramiento provisional. Jo estic en nombramiento provisional. Encara. Jo no tinc la plaça, sí. La 153, l'aprovació del plan de seguretat de salut del Benicalaf. La 154, l'aprovació de la cuenta general. La cuenta general del 18. I la 155, obres de restauració en Iglesia Benicalaf. La 156, el ple ordinari d'avui,
I, bueno, i la 157, que no entraria esta, però és el ballat decret d'adjudicació, decret aprovant el ballat a Eusebio Badia. I ja està. És un ballat que és el... És rústic. Sí. Ell és de Quart de les Valls. O... Ell era treballar a l'Ajuntament, diria que de Quart de les Valls. No sé, però és un ballar rústic, és un ballar rústic. Són permisos que s'han de demanar i que s'han de complir una normativa. Sí. I a més s'ha de demanar a Conselleria. O sigui, no, sí, sí, és un... És un tràmit prou més farragós de lo que... No, no. Vale. Alguna qüestió d'alguna de les... Alguna pregunta? No? No. Vale, doncs passem al punt 5, precs i preguntes. Abans vos doné compte de l'informe d'alcaldia del trimestre, ¿vale? no figura a l'ordre del dia, però vaig a donar compte de les accions que s'han fet des del últim ple ordinari. S'han organitzat xerrades per a l'institut, s'ha organitzat l'extraescolar de música, com tots els anys, en els xiquets de l'escola d'ací, en la Unió Musical de Quartell. S'han començat ja reunions en les festes de 2020 per a programar les festes, s'ha treballat i s'ha col·laborat en els pobles de les Valls en la creació de la marca local de les Valls, s'han netejat zones de contenidors, s'han instal·lat menjadors de gats en punts localitzats d'acord a la política d'intentar treure els animals no localitzats dins del casc urbà, s'ha col·laborat també en cursos de l'Eix Baix Joves, varen rebre un premi del periòdico d'aquí per les jornades d'administració local, es va organitzar la tercera fira del comerç, es va col·laborar també en l'organització de Halloween en els quintos i en els festers, s'han reubicat els contenidors, tenim un etern problema en els contenidors que tots els volem a la porta de casa del veí però ningú a la d'ell, i bueno, pues s'han reubicat intentant gestionar millor aquesta situació. S'organitzaren xerrades de risoteràpia, de noves tecnologies per a persones majors i de sòl pèlvic, un taller d'astronomia, s'ha dut a terme la quarta fase de restauració de l'església de Benicalap, se va restaurar el presbiteri, el dissabte farem una jornada de portes obertes coincidint amb la finalització d'obra. Estem pendents que Diputació ens aprovi l'informe de la tercera fase, ¿vale? Que tenia que haver sigut anterior a aquesta, però que òbviament serà posterior, perquè aquesta teníem un termini d'execució que no podíem esperar. Es van fer també les terceres jornades sobre l'administració local. Estem treballant en el tema, com ha dit Alberto, en el tema de les plagues de ratolins i de rates en el poble. ¿Vale? Anem a fer un pla de xoc en els punts on està més localitzat per a poder acabar en aquest problema per als veïns i per a tots. S'organitzen visites turístiques a la torre des cas de setmana, venen autobusos que venen a visitar la torre i s'atenen aquestes visites. S'ha col·laborat en un curs ecològic subtropical de cultiu de l'aguacate. S'han tret ja les bases i està obert el termini per a presentar obres al 6è concurs de fotografia. S'ha començat també la campanya de promoció del comerç local dels Nadals, com tots els anys. S'han col·locat als vehicles mal aparcats avisos d'aparcament previs a les denúncies, ¿vale? Una manera de dissuadir aquests conductes que abans de començar en una política més agressiva. S'ha organitzat la programació de Nadal, que es repartirà, bueno, està ja publicada en redes socials i es repartirà a totes les vivendes esta mateixa setmana. S'ha buscat una empresa i s'han demanat pressupostos també per a pintar l'aulari d'infantil. A ser possible en les vacances de Nadal, que és quan més temps està tancat, ¿vale? Perquè ja n'hi ha una necessitat de fer-ho. S'ha arreglat alguna cosa en els jocs infantils, tant de l'escola com del Charlie de l'Arab. S'ha col·locat una cortina a l'horari infantil, s'han col·locat volardos a la plaça del Bisbe Vila, uns volardos que faltaven, que tornem a tindre els cotxes damunt de la font i ja hem col·locat per a evitar-ho. S'han col·locat claus de pas i comptadors d'aigua en diversos punts del municipi, s'ha reparat una avaria d'aigua al pati de l'escola, s'han fet reparacions als asseos de l'escola, que està previst en el pla d'inversions de l'any 2020 fer els asseos ja nous, ¿vale? Per evitar ja la situació actual que tenen. S'ha canviat l'il·luminació dels vestuaris del poliesportiu, s'han col·locat diversa senyalització vial al mercat, al carrer Nou, a l'entrada i eixida d'escolars, al pas de peatons del carrer de les escoles i demés.
Al carrer de les Parres també. S'ha reparat el sifó del camí estret i camí d'Uixó, el que està allà en el cruce, que era un lloc perillós que l'hem tapat per evitar accidents, que afortunadament no s'havien produït mai, però que no volien que es produïren. S'han pulveritzat les oliveres de la Glorieta, s'ha pintat una paret interior en el cementeri, s'han podat les garroferes al parc de l'Arab, s'han podat els setos també a la plaça de l'Ajuntament, s'ha fet el manteniment habitual de jardins i plantació d'arbres en el jardí de l'Arab. S'ha eliminat un canyar al camí de Segaur i la sequia de la Closa, s'han netejat les eixides del terme al camí del Molló, s'ha netejat la sequia auxiliar del camí estret, una reparació també en la sequia del camí estret, s'ha netejat el pas del barranc en Quartell, el cruç del barranc de Quartell, i s'ha reparat una avaria de la xarxa d'aigua potable en l'avinguda de Benicalaf. I estem a punt d'acabar també la substitució de vàlvules de la red d'aigua potable, que són els talls intermitents que s'estan fent per poder acabar ja. En la part econòmica no tenim més datos. Sí, tens? Sí, tens ahí. En la part econòmica, conforme ho vam aprovar al ple de l'altre dia, ¿vale?, en el préstec es deu en aquest moment el deute viu de l'Ajuntament en entitats financeres són 44.576,64 euros. Vam aprovar l'altre dia ja la modificació de crèdit i se suposa que al llarg de la pròxima setmana es podrà cancel·lar aquest préstec, en el qual l'Ajuntament es quedarà sense deute. Bueno, i com ha dit Alberto, ja vas dir en el ple passat, hem fet un canvi, no sabia jo què provisional, de secretari, ¿vale? Li vaig donar ja la benvinguda a Alberto en el ple extraordinari de la setmana passada, però sí, me vaig oblidar en aquell moment, i no vull que se m'oblide, donar les gràcies a Vicent Miravet per el temps que està treballant amb nosaltres i la dedicació que ha tingut a aquest Ajuntament. Jo ja no tinc res més, si teniu alguna cosa en precs i preguntes. El tema dels comptes que se tenien que aprovar, que al final no s'han aprovat, havíem parlat del dia 5, s'ha parlat de fecha tope. Els comptes? El plan econòmic financer? Sí. No. Tenim un mes. Si no recordo mal, s'ha parlat que si no, no podíem accedir a la subvenció del... Això és el comptes general. Ho explico jo o tu? Com vulguis. Bueno, doncs pel dia 5 de desembre la subvenció del Benicalaf ens exigien tindre la cuenta general, però la vam rendir, no sé si... El pleno. Sí, se va aprovar la rendició i se va pujar pues, el 29. 26 de novembre vam fer el pleno, sí, vam aprovar la rendició, sí. Vale. I se va rendir. Ja. I ara, perdona que t'estic. Sí. I ara està en exposició pública. En el moment que passi l'exposició pública és quan s'ha d'aprovar els comptes. Vale, però n'hi ha, corregeix-me si m'enganya, 15 dies hàbils? 15 dies hàbils d'exposició pública i després 8 dies on els interessats podran formular reclamacions. 8 dies hàbils, que te'n vas a, des que se publique, que se va publicar el dia següent, se mos va publicar els dos dies, pues, fins a principis de gener. A principis de gener tens que tornar... I quan t'estiga tornarà al ple per a l'aprovació dels comptes. Vale. Però mentre no se passi aquest tràmit d'exposició pública, el que vam aprovar va ser rendir a la sindicatura de comptes, sí, perquè al final el que ens exigien és que estigueren rendides, no que estigueren aprovades. Entre altres coses, perquè no podem evitar aquest tràmit d'exposició pública que s'ha de complir. I després el pressupost de l'any que ve, al final arribarem a temps de presentar-lo en guany, no s'arribarà o... La setmana que jo estic traient els ingressos i els gastos fijos, la setmana que ve i jo ens reunirem i això, una vegada ho mirem, convocar otra vegada al pleno. Segurament acabarà. Té que ser, bueno, la idea és antes d'acabar l'any i si no la primera setmana. En un principi jo sí que t'hi vull. Si poguérem aprovar-lo dins d'enguany, la intenció és aprovar-lo dins d'enguany. Però tot depèn, penseu una miqueta en el bloqueig administratiu que tenim i que ara és molt important la justificació de subvencions, perquè al final són els diners que entren a l'Ajuntament, en la majoria de casos de coses que ja s'han fet, és a dir, de gastos que ja es tenen i que si no se justifiquen no se cobren. Entonces s'està prioritzant això, en el moment que això se normalitza, tancarem el pressupost, però vamos, ja està Alberto treballant en la part d'ingressos, que sempre se treballa des de la intervenció, i en la part de gastos la setmana que ve es reunirem i en el moment que li donen la forma administrativa correcta, se presenta al ple. Vale. Torno a dir-ho, al final, última setmana de l'any o primera de l'any que ve, no vull retrasar només que això. I el tema de l'obra que seguís... Que seguís retrasant. Encallà. Però totalment. Vist lo vist, en Nadal no està. I per al Bou del Gener... Per al Bou del Gener ha d'estar. Dubte.
Jo, a veure, no és que no dubte, perquè ja me fan dubtar de tot. No, no, vale. No és que no dubte, però des de luego, si per al Bou de gener no estiguera l'obra, l'empresa tindria algun disgust. Perquè és que... I ho dic perquè ho veig en. Sí, vale. És que el tema és, ja de fet, així davant, si se fixeu com es comença, el primer que han fet ja s'ha afonat. El primer tramo... La part de l'esquerra, mirant al carrer Major. Estem parlant de l'obra del forn i les parres? Sí. Sí, sí. Vale, només vale, vale. Només sí, passa sí. La casa meva sobre, davant de casa... Sí, però tu saps que havia passat ahir? O abans d'ahir? Que entra un cotxe. Vull dir que no entres, que no pots entrar. I entra. Entra. Claro. Hola. I que aquest no va poder eixir. Sí, sí, i entra, claro. Entra aigua fora i dic que això està fona, dic que ahir... Vale, vale. Un cotxe entra, i entres, claro. Claro, ho han afonat. Ho has solucionat. Però que, vamos, que ja t'he dit, que vist lo vist, que en Nadal la plaça està patent per amunt. O sigui, n'hi haurà que agarrar una decisió, si deixar la patent per amunt o directament dir-los no toqueu res en Nadal, acabeu lo que teniu i per lo menos que acaben, perquè és que, si se donen en compte, el carrer de les Parres està a mitges. Lo de davant del forn no és que està a mitges, està tot alçat. Tot alçat. Este tramo de carrer el tenen a mitges. O sigui, realment està tot a mitges. El que no se volia que se passara, al final ha passat. I es tindreu tot empastrat, però t'acorden dos mesos un carrer tallat al tràfic i sense vistes de que l'acaben, vamos. No sé. Ja te vaig dir l'altre dia que no tenia sí. Res que discutir-te, que tens tota la raó. Ara jo pregunte, es diguen que no comencen la plaça ara i es diguen que la comencen després de Nadal i mos achuem que estigui acabant el Bou de gener. Claro, o mos achuem esperamos a després claro. Del Bou de gener i mos achuem a que no estigui acabant el període de justificació, que és on més mal mos faria? Ahir mos faria molt de mal. També tenim que tindre en compte que ell digueren que en un mes la feien. Sí. Claro, sí, però a la vista està que no. A la vista està, ne duen dos cara tres i, no. I estem encallats. Claro, ara jo veig que en Nadal la plaça va estar patent per amunt. Totalment. Això ho tenim que tindre clar. Si se decideix anar avant, la plaça va estar patent per amunt. Pues jo el que considerem... No sé... Se transmitís, però... A veure, a mi... No creio que puguem... Tindran que alçar-ho tot. I més si tenen que canviar la red. També tindran que canviar la red ahir, no? Sí, bueno, la red sí que s'arrima a la paret. O sigui, que se podria obrir el perimetral i després fer en dos parts. O sigui, seria qüestió de parlar-ho amb Miguel i que ho estudiara. No us oblideu que la setmana passada l'ha passat provent. Ja, no. I això sí. També s'ha de tindre en compte que la setmana passada ha sigut totalment inhàbil perquè l'horatge no... i que se quede ahir perquè no pareix que el mes vaig acabar sense ploure. Però podem estudiar la possibilitat de segmentar la plaça, ¿vale? De fer-la en dos parts i d'intentar fer que l'afecció siga la mínima, però jo sí que ficaria el que siga, la manera que siga, per a que el Bou de gener estiga la plaça acabada. Més que res perquè sí que me fa moltíssima por arribar al plaç de justificació en l'obra per acabar. Que se mos anirà al pla de justificació, no poden justificar. I després s'ha d'acabar, queda fer també el carrer que és, des de la plaça de l'Església fins a l'avinguda de Benicalaf, que aquest carrer també s'actua, i després s'ha d'instal·lar el mobiliari, en fi. El mobiliari sí que vas parlar amb ells la setmana passada i vas dir no l'instal·leu ara i s'instal·la quan passa el Bou. Vale? Perquè així que era absurd instal·lar-ho el 15 de gener per llevar-ho el 25 o el 22. No té sentit. Això seria una tonteria. Però, òbviament, el paviment, ells continuen, diguem-me que sí. Ara, que caldrà assegurar que el poble estigui en condicions, ¿vale? El poble me refereix que a la plaça en este cas. Dia 10. Tema 10. Queden dos setmanes. Dos setmanes. Hasta els Nadals. Que vindrà justet.
Acabar lo que tienen. ¿Pararán en el DALS del tot? O... No, home, no. No, no, això, no para, això, ja això ho fa Víctor. Els altres treballem. És que treballen a 21 dies, eh? Pot, també, ja dic, no, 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 però pensa no, que 25 cau entre setmana, el 1 cau entre setmana, no sé si el 24 i el 31 treballaran, però si treballen serà un horari més recortat. El 24 és molt recortat. Els Nadal són dies difícils per poder avançar. Entonces, ara parlem amb Miguel i a veure quina solució mos dona, sobretot per a que estigui transitable l'accés a l'església, que són dies que ho estigui. No, no, això per descomptat. A veure, mentre no acaben el que estan fent, no haurien de començar res més, però després cal veure si comencen una part, com se fa aquesta part, quina part se fa i quina part no se fa, o quina se deixa fer. En la plaça de l'església cometides hi haurà dos o tres, com a molt. Ahir tens... Sí. La tia, la meva dona, Carmen, agarra per raere. Sí, això m'està dient. La meva sogra agarra per raere. Qui més? Antonio agarra per raere. Sí. Chimo agarra la clau. Sí, Chimo agarra per raere. I Marqués agarra per el lateral, si no recordo mal. Que també estarà per fer, perquè és el tramo que encara no s'ha obert. Això està per fer també. I després a l'altra part està Alberto i... Alberto, Isabelita, Alberto i Isabelita Toni, també. Toni, sí, vale. Sí, i la casa del mig, que no estarà, però també tindrà cometida. Doncs sí. N'hi ha unes quantes, sí. Però vaig a que en principi si s'ha obrit per els laterals, l'accés a la plaça se deixa bé i hem passat... Més que res perquè estos entren, fiquen allí el pica-pica, t'alcen la plaça i una vegada t'alça la plaça ja tens el lío muntat. Pues anem a parlar amb Miguel i que ho organitzi. Que organitzi això, ja deia, sobretot per a que l'accés durant tots els Nadals estiga en condicions i que després s'assegure que entre el 7 i el 20 tenen que acabar-ho. Se té que acabar de fer el que falta i deixar-ho acabat i una vegada passi el 20 instal·lar el mobiliari en la plaça conforme estava previst. Ja deixar-ho tot acabat i ja certificar. Correcte. Vale. Alguna cosa més? Crec que això ho durem en comunitat, no? Els contenedors de reciclatge, el de Lleida del carrer de l'escola, és? Sí. Sí. La carrera de l'escola hi falta, aquí li botaran en foc. No, està reposat. Ja l'han portat? Ah, vale. Jo crec... Fa poc, fa poc, perquè... No, farà per almenys un mes. Que estan... Un mes? Sí, perquè ho puc mirar, segur. Per cert, aprofita que no estava en l'informe. S'han creat dues aplicacions mòbils, una per a turisme, vale? En ajudes de la Diputació les dues. Una per a turisme, per a recursos turístics, per a poder-los sí. Identificar i conèixer-los els visitants i la pròpia gent del poble per descomptat, i una altra per a avisar o indicar a l'Ajuntament desperfectes, com ara el cas que ens estàs dient. No? S'ha trencat un contenidor sí, clar, o s'ha obert exactament qualsevol cosa que se pugui comunicar a l'Ajuntament d'una manera senzilla, sí. Una foto que se comunique i per a tindre un contacte més fluid en els sí, veïns. Bé. Estan ultimant-se, José? Sí, estan... Suposo que... Sí. Vale. Ahir el que faré, una vegada estiguin les dues, farem un fullet informatiu i el farem arribar a les cases perquè la gent sàpiga com funciona, vale? En independència de que després pugui haver un tipus de tutorial en la web o qualsevol cosa. Per a que tot el món. En qualsevol cas, les apps solen ser molt intuïtives, però vaja, no costa res informar de com funciona. Vale? Està tot? Correcte. Pues, gràcies a tots, alça la sessió. I no us desitjo bons Nadals perquè espero voler vos antes. Oi, se me manté.